Què voleu fer? Avui podem fer el que vulgueu, realment. Doncs anem a esmorzar. Sí? Després ens vestim. Quan ens deixes? És que té molta xocolata i ens diuen un màxim. Quant de màxim us diuen? Avui és un dia per... mira, com si vols fotre tot el pot aquí. Vinga, barra lliure de cereals. Ai, maeta. Jo normalment fico les madalenes aquí, aquests cereals, aquests cereals... I ara què cereals tenim? Aviam, aviam. Què? Cereals, magdalenes, què més hi vol ficar? Com bo, Passarà. Per això ens diuen un límit, això. Agafen un mal de panxa, ja. M'estan agafant ganes de rujar. Flipat amb la pastarada que s'han fotut per esmorzar. Jo de petit ho feia, però... És que se m'ha tret la gana en un moment. Normal que Àngel, que està sortint a fora!